Amics i amigues, si no heu estat mai en la vida, una vegada almenys, a Vilafamés, mai en la vida no heu vist una cosa bonica. Bonica, de veritat. El Museu de Vilafamés és un dels museus d'art contemporani millors de tota Europa. 29 sales. 29 sales amb obres d'art contemporani. 29 sales i 600 obres exposades del segle XX i del segle XXI. Un poble que heu de visitar una o dues vegades en la vida. Millor dues vegades. Un museu en un dels pobles més bonics del món mundial. Abandoneu les ciutats, deixeu enrere l'estrès i visiteu Vilafamés.